L'ecosistema dunar és un ecosistema exclusivament costaner, format per l'aportació de sediments als cursos fluvials i corrents marins litorals. Les dunes són aglomeracions de sorra portades pel vent. Les principals limitacions dels organismes que viuen en aquest medi són l'extrema inestabilitat del sòl, la presència continuada del vent, l'alta salinitat ambiental i edàfica, la permeabilitat del substrat, les insolacions considerables i la pressió de les activitats antròpiques al litoral. Les comunitats vegetals estableixen zones diferenciades depenent de la granulometria de la sorra, la disponibilitat de matèria orgànica, el gradient d'influència marina i les característiques hídriques, tèrmiques i tròfiques. Són habituals la presència del panical marí, el lliri de mar, el rave de mar, la sanguinària blanca, el plantatge de mar, el borró o el jull de platja. Com a vertebrats destaca el sargantaner gros, el llangardaix ocelat, la serp verda i alguns escarabats tenibriònids i caràbids.